Hola un altre cop. Aquest vídeo és molt més breu. Us ensenyaré unes aplicacions més formals que el Genially. Una d'aquestes, a més, té una integració perfecta amb el Moodle. Es tracta de H5P, Learning Apps i WordWall. Són apps especialment dissenyades per comprovar la comprensió d'uns continguts i crec que són molt escaients per a educació superior. Com sempre, estem parlant d'assignatures que tenen una part teòrica. Igualment que amb el Genially, he dissenyat unes activitats basades en la comprensió d'un text d'Andy Warhol. En aquest cas, tinc els enllaços penjats en un Moodle, perquè m'interessa especialment comprovar, com he dit, la integració perfecta que H5P té amb aquesta plataforma. Comencem, doncs, amb H5P Fill in the Gaps. Com veieu, té feedback automàtic i immediat a cada frase. No cal arribar al final de tot l'exercici per veure les errades que hem fet. Aquí ens hem equivocat. Com veieu, podem rectificar immediatament. No cal esperar al final de l'exercici. Veiem ara l'H5P Multiple Choice, resposta múltiple. He deixat pel final de H5P el millor. Es tracta de comprovar la comprensió de qualsevol vídeo de YouTube. Com sempre, sobre qualsevol temàtica, qualsevol nivell i qualsevol duració. La idea és que els alumnes van veient el vídeo i al llarg d'aquest es poden posar preguntes de comprensió sobre el que s'acaba de dir al vídeo. Imagineu-vos les possibilitats. El millor és que el professor té la certesa que els alumnes han vist i entès el vídeo corresponent. Fins ara, podíem dir als alumnes que veiessin certs vídeos a classe o a casa, però no sabíem si ho feien, i en el millor dels casos si entenien el que havien vist. Ara això ja no passarà. Veiem un exemple. Andy Warhol en 3 minutos. Nació en Pittsburgh, en Estados Unidos, un 6 de agosto de 1928, artista plástico estadounidense que llegó a ser el más reconocido representante de pop art, corriente artística en boga durante las décadas de 1950 y 1960, que se inspiró en la cultura de masas. Inició sus estudios de arte en el Instituto Carnegie entre 1945 y 1949. En este último año, ya establecido en Nueva York, comenzó su carrera como dibujante publicitario para diversas revistas como Vogue, Harper's Bazaar, Seventeen y The New Yorker. En los años siguientes, sus dibujos experimentan una intensa
evolución gracias a la incorporación de distintas técnicas fotográficas aprendidas en su trayectoria en el mundo publicitario. Con la difusión de las nuevas tecnologías del vinilo y la alta fidelidad, las empresas discográficas se encontraron en un contexto comercial completamente nuevo que no tardarían en explorar. RCA contrató a Warhol y a Sid Maurer, entre otros artistas freelancer, para el departamento de diseño de portadas de discos, cartelería y material promocional. Dicha evolución, Warhol alcanzó su cota máxima de personalización en 1960. Con su experiencia en publicidad, empezó a mostrar productos de consumo de masas como botellas de Coca-Cola, también a Elizabeth Taylor o a Mao Zedong, todas ellas realizadas durante la fructífera década de 1960. En 1962 inauguró su primera exposición en la Galería Stable, propiedad de Eleanor Ward. Allí incluyó el díptico de Marilyn, las latas de sopa Campbell, 100 Veiem ara el millor de H5P, que és la perfecta integració que té amb el Moodle. Fins ara havia estat fent les activitats amb un perfil d'alumne de Moodle. Ara he entrat amb el perfil de professor. Si em dirigeixo a qualificacions, podré veure el que ha fet l'alumne, que es diu alumne de prova. Veuré que ha fet les 3 activitats, fill in the gaps, multiple choice i vídeo interactiu, i les notes que li corresponen. Aquesta possibilitat dona molt control al professor sobre qui ha fet què i amb quina qualificació. Ara us explicaré molt breument les dues aplicacions que falten, Learning Apps i WordWall. No tenen integració amb el Moodle en el sentit que el Moodle no recull les participacions dels alumnes, però sí que es poden penjar els enllaços al Moodle com he fet jo. Learning Apps és un programa que permet molts tipus d'activitats. La més famosa és la de Drag and Drop. Veiem un parell d'exemples breus sobre els continguts d'Andy Warhol. L'avantatge de Learning Apps és que són activitats molt fàcils i ràpides de crear. Es pot arrossegar text sobre text i text sobre imatges, com en aquest cas. Aquí veiem el segon exercici de Learning Apps. I per acabar veiem el WordWall. Fixeu-vos que ens demana el nom, més endavant veurem per què és això. En acabar, l'alumne pot veure el leaderboard, és a dir, el rànquing de tots els que han fet el joc. Aquí només surto jo perquè només l'he fet jo, però sempre motiva a veure en quin lloc has quedat. Aquí estem veient el WordWall des de la consola de control del professor. Com veieu, podem editar el joc i afegir més preguntes, corregir-les, etc.
El que ens interessa com a professors és veure els resultats. Podem accedir a tots els resultats de tots els WordWalls que hem creat. Així veurem quins alumnes l'han fet i quina nota han tret.